El sindicat que avui és un sindicat democràtic, un sindicat on les persones puguin elegir allò que volen, on les persones puguin votar aquelles esmenes presentades al Congrés, totes les persones, no només les que van al Congrés, sinó aquelles que no hi són presents. Quiero un sindicato donde las decisiones se tomen de la base a la dirección en vez de la dirección a la base. Vull un sindicat que promogui la participació territorial, perquè Catalunya té moltes especificitats territorials i s'ha de treballar per poder arribar a totes i, per tant, a tots els treballadors, treballadores, aturats, aturades, ciutadans, ciutadanes, com a principi per la cohesió social. El sindicat que vull és un sindicat transparent, capaç d'aglutinar a la classe treballadora, de defensar els seus interessos de forma eficaç, un sindicat que tingui consideració de classe, no que únicament defensi als que estan treballant, sinó a tota la clase trabajadora. El sindicato que quiero es un sindicato que luche por la libertad sindical, que apoye a los delegados que tienen los centros de trabajo donde sufrimos la coacción por parte de la empresa y los sindicatos amarillos. El sindicat que jo vull és un sindicat que sigui el referent per tota la ciutadania davant la crisi, per tots els temes que estem patint la ciutadania de robatoris de diners públics. Per això en demano al sindicat mans netes. Quiero un sindicato que defienda al trabajador del pequeño comercio, porque nos sentimos desprotegidos. El sindicat que vull és un sindicat que vetlli per la cohesió social, la plena ciutadania i que protegeixi les persones en risc d'exclusió social. El sindicat que avui és un sindicat fort, dinàmic i obert a tot tipus de sensibilitats, tant polítiques com socials, i qualsevol persona amb inquietuds de lluita, inquietuds per canviar la societat i transformar-la, pugui venir a la UGT y se siente bien y a gusto. Quiero que sea un sindicato más contundente porque dentro de la situación actual que hay en la sociedad, considero que frente a lo que nos está haciendo la patronal en todas las negociaciones que tenemos con ellos, tendríamos de actuar un poco más con guerra sindical para paliar este problema que nos están meando encima. Vull un sindicat més visible socialment i sindicalment. Moltes vegades fem moltes actuacions a les empreses, però la gent no les coneix. Vull un sindicat que lluiti per la conscienciació de la gent, dels joves, dels treballadors, inclús els jubilats, per intentar recuperar els drets que ens han tret i afrontar la cara al capitalisme. Queremos un sindicato que sea más activo en los momentos críticos que nos afectan, que haga más movilizaciones cuando se firman acuerdos o convenios en los que no estamos de acuerdo, que lo haga en horas en que pueda acudir todo el mundo, que se pueda movilizar a todos los afiliados, no solo a los delegados. El sindicat que avui és un sindicat on les seves organitzacions i les seves federacions tinguin una major implicació i captació vers els joves, perquè som nosaltres els que podem aportar el canvi en aquest sindicat, el podem regenerar. El sindicat que vull és un sindicat que faciliti l'entrada a joves als comitès d'empresa. Els joves som el futur i estem preparats.